Bon dia a totes i a tots. Sigueu benvingudes i benvinguts. Avui ens reunim aquí al Sallarès rural de Sallent, aquest lloc fantàstic i meravellós, perquè l'Arnau i l'Estefania desitgen unir-se en matrimoni. Ni la pluja, ni res ni ningú podrà espatllar aquest fantàstic moment. Soc el Cristian Torrentes, el germà de la núvia i el cunyat del nuvi. Pot florir amb més color, passió, que la més vermella de les roses de Sant Jordi. No li agrada ser el centre d'atenció, així que tu deus estar passant de puta mare. I em sento molt honrada de compartir aquest dia amb vosaltres. Us vull agrair molt l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres, me'n sento molt honorat. Seré molt breu, m'hi vaig comprometre. Someday we could all be free. We could change the world if we would just believe. 'Cause faith and love is all we need. This whole world doesn't see. Someday we could all be free. Yeah, we could change the world.